Bueno, bon dia a tots. Sobretot gràcies a tota la part de la dreta que heu vingut avui a donar-nos suport. Visca Catalunya! Primer farem unes declaracions als tres regidors i després, si voleu, feu les preguntes que siguin pertinents. Bueno, Catalunya estem vivint un moment extraordinari. Portem molts dies de la manera que estem vivint i portem molts dies que estem fent manifestacions i estem sortint al carrer per defensar les nostres llibertats. Avui l'Estat ens ha demostrat un cop més les seves ganes de repressió i antidemocràtica que estan aplicant. Des de la CUP, com bé ja sabeu, hem decidit no entrar a declarar, no és la justícia que ens empara. Tot i així, no diem res absolutament de totes de les coses que es fan la resta de regidors. És totalment legítim tant entrar com no entrar, i nosaltres hem pres aquesta decisió de no entrar davant dels jutjats espanyols.